pogut doncs, explicar a Esquerra Republicana quines són aquelles qüestions que més ens preocupen i que podem i hem de prioritzar. Necessitem recursos per reactivar la nostra economia i fer una política més justa i que garanteixi la igualtat d'oportunitats. És evident que Esquerra Republicana està absolutament en contra de que es pugui tallar la llum o l'aigua a les famílies d'aquest país. Absolutament en contra. I per tant, Esquerra Republicana farà tot el possible perquè això no es pugui fer. De la mateixa manera, Esquerra Republicana està absolutament convençuda que hi ha qüestions d'alimentació bàsica, com a mínim en l'àmbit de la infància, de la nostra població, en edat escolar, que cal garantir-les des del sector públic. Esquerra Republicana està convençuda de que la renda nacional està mal distribuïda en la nostra societat. I estem convençuts que hi ha un excés de pressió fiscal sobre la renda de les classes treballadores, de les classes mitjanes i populars del nostre país. Hi ha un excés de pressió fiscal sobre el consum i, en canvi, hi ha marges per incrementar aquesta pressió fiscal sobre aquells sectors que tenen més recursos, fonamentalment les entitats financeres.